Una de les primeres coses que hem de veure del robot mTiny és que té diferents tipus de targetes de codificació. I a més estan dividides en diferents colors. Tenim les grogues, que són inicis, repeticions, bucles. Després tenim les blaus, que són les de codificació que hem fet servir. En un altre exercici també hem vist les targetes de dibuix automàtic i també hem vist les de música. Com veieu, són de color lila, violeta... Però a part d'aquestes musicals, veiem unes que són cares. Doncs el nostre mTiny pot canviar d'humor. Hello. Com veieu, és un robot molt divertit que canvia d'estat d'ànim.